La vida de Pep Amengual sempre ha estat relacionada amb la mà. A pesar de néixer fa 71 anys en el barri de la Soledat, quan tenia pocs mesos de vida, son pare i sa mare se n'anaren a la barriada del Molinar. Vivien en aquesta casa, a pocs metres de l'aigua. Mon pare va fer feina 40 anys a Gesa i tenia quatre fills. Jo era el major i el sueldo que guanyava a Gesa no era suficient. I pues, quan faria, pues, tenia una pastereta i se n'anava, i quatre pots i quatre cipietes. I el fin de setmana ell anava amb mon pare perquè se'n cipis. No, que li ha agradat sempre la mà. La mà sempre li havia agradat. I se va convertir en una passió quan el va ajudar a superar una malaltia de nin. A Pep Amengual li feia mal la cadera esquerra. Segur que me queixava, em fa mal aquí, em fa mal aquí. I al final el meu pare em va endur al metge i se me va detectar que tenia un tumor. I el metge em va tenir 6 mesos enguixat al llit, perquè estava enguixat fins a la cintura, des del peu fins a la cintura. Jo me seguia queixant que me feia mal. El meu pare, que tenia un genió així, no sé com, me va llevar el guix, me va agafar i me va portar un altre metge. I aquest metge, quan ho va veure, se va posar les mans en el cap. Va dir, aquest nen s'ha d'operar immediatament. Vaig quedar en la cama una mica més curta, més prima i sense mobilitat. I, claro, ell se va trobar que no podia fer el que feien els altres nens, jugar a futbol, córrer, tot això. I això te fa agafar un sentiment d'inferioritat i tenir una baixa estima, una baixa autoestima brutal. Un nen de 7 a 8 anys va tenir que tornar a començar a caminar. La natació era la teràpia més bona que en Pep podia fer per recuperar la mobilitat de la cama i de la cadera. I tot va començar en aquesta platja del Molinar fa més de 60 anys. Poc s'imaginava Pep Amengual que la mà adquiriria el paper protagonista que ha acabat tenint a la seva vida. I clar, ho tenia molt fàcil perquè vivíem a 20 metres de mar. I clar, jo me tirava al mar i era on millor me trobava. I, en canvi, pues, a terra era un torpe, no podia córrer, no podia jugar segon què, i com era natural, menys de futbol. No havia pogut jugar a futbol, ha estat un trauma, perquè mon pare era jugador de futbol de regional i clar, jo era molt petitet i ma mare pues, me portava al camp a veure-lo jugar. Psicològicament això em va afectar molt, però vaig poder comprovar que dins l'aigua tot me sortia bé i no em parlem el dia que vaig aconseguir un lentes per mirar i vaig veure que a partir de la superfície cap a baix vaig descobrir un món nou. Això em va impactar tant que em vaig dedicar en cos i ànima. I va veure que dins l'aigua pues, era un peixet. Pues per això ha d'agrair tant al mar de que l'ha fet com si fos una altra persona. No l'ha fet diferent, sinó igual com els altres. Baldament no tingués doblers per aconseguir un equip, Pep Amengual se les enginyava per poder pescar. Sé que amb les agulles d'un paraigua, ell se va fer un fusell, o bé un tirador de fletxes. Me vaig fabricar un fletxero, d'en nosaltres. I d'aquesta manera vaig començar a agafar peixos petits just per aquí. La passió d'en Pep va anar a més quan, amb 14 anys, va trobar la seva primera feina. Va ser a Can Beltran una botiga especialitzada en el món de la pesca submarina, que era en el mateix carrer on vivia, a pocs metres de casa seva. Ell va ser el primer muntador dels fusells d'aire comprimit. Pues, això el va fer també que va conèixer persones, personatges, que en aquell moment eren figures de la pesca submarina. Ja aquí pues, va començar, diríem, que la mà per això era sa vida. Si ara, en vez d'estar parlant amb vostès, m'estimaria més estar nedant.